L'Associació de Jubilats i Pensionistes informa que durant aquesta setmana, de 11 del matí fins a la 1 i per la vesprada de 4 a 6, es repartiran les caixes de Nadal a socis. Càritas Parroquial informa que aquest dijous, divendres i dissabte, de 10 del matí fins a la 1 i mitja, estaran en el Economato al Patronato per a donatius tant en efectiu com en espècies. Es recorda que s'amplia el termini per a les instàncies, als comerços i associacions locals que vulguin participar per al porrà de Sant Antoni del Porquet del 2023. S'amplia fins al 31 de desembre. L'Associació de Jubilats i Pensionistes informa que durant aquesta setmana, de 11 del matí fins a la 1 i per la vesprada de 4 a 6, es repartiran les caixes de Nadal a socis. Càritas Parroquial informa que aquest dijous, divendres i dissabte, de 10 del matí fins a la 1 i mitja, estaran en el Economato al Patronato per a donatius tant en efectiu com en espècies. Es recorda que s'amplia el termini per a les instàncies, als comerços i associacions locals que vulguin participar per al porrà de Sant Antoni del Porquet del 2023. S'amplia fins al 31 de desembre.